L'últim trencalòs, de Frederic Soler. Gatades. Fragment de l'escena 4. Altre llamp, senyal profètica de tempestat molt més gran. Al cap d'una escala estètica ensenyar una forma atlètica com d'un colossal gegant. Esglaó per esglaó, l'escala en paus abaixava, ensenyant amb tot això que en ell no li feia por la tempestat que el voltava. Amb camisa i sabatots, per no trepitjar cap boina ni clavar-se els escardots, duia a la dreta un sabrot i a l'altra mà un llum de cuina. Tot pelut fins als genolls, que a part cosa molt porca, i amb pèls gruixuts com fonolls, la barba plena de polls com don Jaume de Mallorca. Per sobre l'hort caminava, trepitjant tots els enciams, i mireu si allò imposava que lo sabre que portava tenia 14 pams. Los seus ulls llamps despedien, los seus pèls tots eriçats, certa semblança tenien en els 4 o 5 que es crien en els bigotis dels gats. I lo arrogant completava de tan imponent persona, un casco antic que ostentava com el que Atila portava en el siti de Girona. Molt poc havia avançat amb sa marxa majestuosa quan separà tot plegat al veure a son costat com morta a sa filla hermosa. S'atura allí i tant de nou li ve el contemplar allò que fa un salt quan d'allí es mou, semblant al salt que fa un bou quan el puixa el picador. Després de molt curt moment de contemplar a la mossa, exclama amb terrible accent: «I mon honor!» L'element no té veu més horrorosa. Sense dir cap més paraula, s'atira un xic endarrere, s'encomana a Santa Paula i en el pit de la barjaula l'espasa punta certera. Més a l'haver-la tocat, ella que estava molt tendra, puig passant pel seu costat, l'havia el llamp calcinat, quedà desfeta com cendra. A on és d'allí volant, diu, ara el deshonrador, i un llamp li mostrava espant com se l'estaven menjant els peixos del sortidor. Quedà un moment com gelat, com suspès del tric del cor, i després diu tot plegat: «Oh Déu, la posteritat, què dirà de mon honor?» S'extasia altre moment, s'atreu el casco i el llença, horrorós bronzia el vent, contempla el fons del torrent i es queda un xic com qui pensa. De l'ullam, les veïnes cases els resplendors ensenyaven, llançava al cel aigua i brases i a sota d'ell els 2 ases que desesperats bramaven. Com un borratxo de rom, diu el fi amb furiós accent: «Sens honor, aquí què som? Què és la vida?» I patatom, s'atira a baix del torrent. Los burros allí lligats, en un brancot d'esbarzer, van dar un salt d'espantats. Mort de tants ossos trencats, el dur que sos peus caigué. Les pobres bèsties fermades, no podent fugir així, al cap d'un mes, d'afamades, se van veure precisades a menjar-se el duc allí. A l'últim les va matar de fam l'extrem horrorós. Aquí no fa esgarrifar. Així extingit va quedar lo ducat d'en Trencalòs. Heu escoltat L'últim trencalòs de Frederic Soler, Gatades, fragment de l'escena 4.